Ja hem denunciat en diverses ocasions el despropòsit que suposa l'abocador de les Basses pel seu impacte ambiental. Però ara, una vegada més, el Tribunal Superior de Justícia ha demostrat que els interessos van estar molt per davant dels interessos de la societat i de la protecció de la nostra terra. Quan es veu com el tribunal quasi multiplica per 6 el valor que havia donat l'Ajuntament a les terres dels veïns i les veïnes que havien expropiat. Unes terres que, a més, fa més de 5 anys que estan a nom de l'Ajuntament i que este continua reclamant el seu rebut de contribució als antics propietaris. Una vegada més es demostra que podien haver interessos ocults més enllà de voler construir algo que fos de servei públic i pensant en la nostra població.